20 associacions han donat continuïtat a la innovadora iniciativa dels contractes de barri, que es van signar per primer cop a mitjans de 2012. L'Ajuntament de Viladecans renova aquests acords que busquen la implicació dels veïns en els projectes i la governança local. Els contractes de barri són compromisos mutus per desenvolupar actuacions prioritàries a diverses zones de la ciutat. En aquesta ocasió s'hi han afegit, a més de les associacions de veïns, tres AMPAs de l'Escola Enxaneta, Camp Palmer i l'Institut de Viladecans. Bueno, la verdad es que el primer año fue una prueba, una experiencia nueva para todos, para el ayuntamiento, para las entidades. En nuestro caso podíamos hablar de que se cumplió con creces las expectativas, disponemos de un espacio, de un casal y quedan algunos flecos por cumplir, pero que bueno, que pensamos que con esta segunda edición fácilmente se podrá cumplir. El primer contracte de barri no tenim tot fet. Esperem que el segon es pugui fer, tot el que hi ha programat. Jo el projecte el valoro bé, jo crec que és un projecte bo i que és interessant i que si tots hi posem el nostre gra de sorra, tal com ha dit l'alcalde, pues pot arribar molt bé. Jo crec que és la línia, que hem de continuar pujant els graons en aquest sentit, de fer acords entre l'Ajuntament i les associacions que estan amb el territori, que estan amb els barris, de millora, no només a nivell d'obres, sinó també a nivell de convivència, de solidaritat, de programes d'actuació comunitària, és a dir, de treballar en tots els aspectes que fan que la gent pugui viure millor. Els contractes signats estaran disponibles en breu al web viladecans.cat.